toc, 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 toc. Són solo més com si fos una obra de teatre. Essencialment és una comèdia, o sigui, és per riure, però no és... el riure no és l'objectiu. Més que un lloc on arribar, és una eina que intentem utilitzar per parlar de coses que ens commouen, que ens interessen. Cada dijous a la nit. És veritat que és existencial perquè està plena de preguntes. Hi ha molt poques respostes, però està plena de preguntes. De qui som, som tots iguals, som tots el mateix. I caòtica ho és perquè se m'assembla, segurament, i perquè no teníem ganes d'escriure una obra de teatre lineal, sinó teníem una gana de rebentar una mica la dramatúrgia, l'estructura. Què fa aquí? Jo sóc... I surrealista també, perquè és una obra molt difícil d'explicar i en canvi és molt fàcil de veure. Sí, sí, ja vaig marxant, vagi tirant vostè, no, vagi tirant, faci el fort de passar davant. La improvisació ha sigut l'utensili que hem fet servir per crear el non solum, és a dir, per desenvolupar les idees, i després ha servit per construir un local que... Saps què passa? Que jo cada cop tinc més clar que entre interpretar i improvisar, cada cop em costa més veure on està la diferència. No és això. Vaig espullat perquè hem fet una associació de lampistes d'espullats.